Molt bona nit, benvinguts al Tu Denuncies. Avui començarem, com sempre, amb les nostres infodenúncies. Ens centrarem en l'impost de successions i donacions. Entrarem en el debat de si es podria modificar i d'aquesta manera afavorir aquelles persones amb unes rendes mitjanes. Exacte, un tema que nosaltres hem tractat molt en el nostre programa i finalment, gràcies al debat de política general que s'està fent al Parlament, sembla ser que s'obre la porta a la modificació d'aquest impost de successions perquè sigui més equitatiu per a les classes mitjanes. Va ser una proposta del president d'Esquerra Republicana, el senyor Joan Puigcercós, perquè considera que aquest impost genera moltes injustícies a les famílies. El president de la Generalitat, José Montilla, ha obert aquesta porta al reajust, a la modificació, però en cap cas a la supressió total d'aquest impost de successions. A l'altre cap de fil, Marta, tenim el senyor Jesús Zamarreño i Ric, que és membre de No Successions. Bona nit, Jesús. Bona nit. Creu que és una bona notícia o és simplement una notícia de façana? Més aviat la segona definició que heu fet, perquè penseu que el que s'ha aprovat avui és demanar al govern que estudiï la possibilitat de reformar l'impost de successions, sense data límit ni, naturalment, en aquests moments que només es proposa que s'estudiï, sense cap informació més de per on anirà aquesta reforma. Per tant, és simplement un anunci mediàtic que vostè creu que realment no es plasmarà en paper, que hi hagi un reajust i una disminució d'aquest impost de successions a Catalunya, que és desmesuradíssim comparat amb la resta de comunitats autònomes. Efectivament. Aquí estem pagant de l'ordre d'entre 100 i 180 vegades més del que es paga per aquest impost amb respecte a altres comunitats, i aquest anunci d'avui em recorda molt el que es va fer també pel mateix govern en l'any 2005, curiosament un any abans de les eleccions autonòmiques, en el que es deia que es faria una reforma de l'impost de successions en la que el 80% dels catalans deixarien de pagar l'impost de les herències. I això no ha succeït. El 2005 estem parlant, eh? Sí. Va ser un anunci del 2005. Vostès han mantingut converses amb Esquerra Republicana, amb el senyor Joan Puigcercós? No, hem demanat una entrevista amb ell, però no ho hem aconseguit fins ara. Sí que ens hem entrevistat amb una diputada d'Esquerra Republicana que ens ha manifestat que efectivament que ells ho volen reformar perquè creuen que és una injustícia, etc. Però esclar, jo fins que no ho vegi escrit negre sobre blanc no m'ho creuré, perquè fins ara, amb els anys que portem, això s'ha anunciat més d'una vegada, perquè jo he parlat del 2005 perquè era una situació molt similar a l'actual un any abans de les eleccions autonòmiques, però en el 2007 també ho van tornar a dir. I curiosament van tornar a dir el mateix. El 80% dels catalans deixaran de pagar l'impost de les herències, quan si ja hagués passat això en el 2005 ja no hagués existit aquest 80%. De manera que això és un missatge que no és la primera vegada que es dona. Aquesta vegada s'ha donat en tota la parafernàlia del Parlament de Catalunya, però jo sóc molt escèptic al respecte. I sobretot molt escèptic en el context amb el que estem de crisi, que des de les arques públiques estan intentant recaptar de qualsevol manera i a qualsevol preu per sortir d'aquesta crisi. Per tant, sembla bastant inverosímil aquest anunci. De qualsevol manera, el senyor Montilla ja ha anunciat que en qualsevol cas no se suprimirà, com és el cas del País Basc, que no tenen impost de successions. Sí, està clar, però vaja, jo ja em donaria per satisfet amb que es reduís un 99%, com ja amb 10 o 12 comunitats autònomes espanyoles, que no són el País Basc, de tal manera que llavors es poséssim en peu d'igualtat amb les demés i no amb un impost de caire confiscatori com tenim aquí. Doncs Jesús Zamarreño i Ric, membre de No Successions, esperem que no sigui simplement un anunci més com el van fer el 2005 i que realment es vegi plasmat i que reajusti aquest impost de successions. Molt bona nit. Molt bona nit. Gràcies.